Voleu participar a una cosa, fem amb veu alta, molt alt. Voleu participar a una bossa solidària? Perfecto. Bien. Per allà, ja tenim el dia avui. Que jo et digui que sí, llavors m'ha de dir bien, o que jo et digui que no. Llavors, què n'has de fer? M'has de donar una patada. Ai, vale, sí, jo vull. Goig capaç, que goig. Oh, que guapo. Vinga, somreït. Digueu, com es fa? Com es diu això? Vinga, va, saluda, Está pasando en la vida real. Es que... Ya, pero... ¡Las gotas! Y a la vez caen. Y van subiendo, mira, van subiendo y caen. El mercat d'Horta, el Batllassa ens porta per ajudar la gent. Dona'm un aliment. Ajuda a la gent. Ajuda a la gent i dona'm un aliment.